Aquest divendres es durà a terme a la ciutat de Banyoles la primera edició del Tech Day BNY, una jornada tecnològica impulsada per l'Ajuntament de Banyoles per donar a conèixer les últimes innovacions i avenços del sector de la tecnologia. La jornada es farà al Club Natació Banyoles, on hi ha prevista la participació d'una vintena d'emprenedors i empresaris tecnològics de Banyoles que podran intercanviar experiències i coneixements. Al llarg del Tech Day BNY, els participants tindran l'oportunitat de conèixer els nous projectes que s'estan desenvolupant en l'àmbit digital a la ciutat i també a la comarca. A més, a través de ponències i taules rodones, professionals destacats de l'àmbit de la tecnologia compartiran les seves idees i experiències i les darreres novetats del sector. És sobretot les diferents ponències, el diferent contingut de la jornada, que després explicarem en més detall, té l'objectiu de convertir-se en un punt de trobada de lo que són les empreses i els professionals del món de les noves tecnologies de Banyoles i comarca. Per mi és un orgull de poder iniciar aquest any aquesta trobada, no? Perquè tindrem com un punt on la gent que estem en el sector TIC, disseny, etc., el món de les noves tecnologies, doncs poder-nos trobar. És un món que anem tots el dia a dia molt, molt atrafegats i crec que és bo que tinguem un espai un cop a l'any per poder-ho veure'ns, compartir i per què no, doncs, crear sinergies amb empreses o autònoms d'aquí a Banyoles, no? Al final, els últims anys et vas trobant amb gent que estem al sector, no? I te van explicant projectes realment que estan molt bé i que crec que no es coneixen, no? La gent de Banyoles no els coneixem i crec que aquest espai també ens servirà una mica per promocionar la feina que fem els banyolins i gent de Rodalies. El periodista especialitzat en noves tecnologies, Guillem Alsina, serà l'encarregat de presentar la jornada, on també pronunciarà una primera xerrada sobre les novetats presentades a la darrera edició del Mobile World Congress. A continuació, el mateix Alsina moderarà una taula rodona sobre captació i retenció de talent a comarques, en la que participaran Joan Jou, cofundador i CEO de Certifier, Lorena Rodríguez, cofundadora de Creative Corner Agency, i Àngel Renard, project manager a Imbrol. La jornada es tancarà amb unes píndoles digitals amb Eulàlia Amell, consultora TIC de Jugar i Jugar, i Albert Calderón, CEO de Solvet.